De petitot, de quan anava a estudi, recordo que hi havia molta gent que hi treballava. I la meva feina era netejar ampolles, que abans es netejaven a mà. Llavors baixaven els homes a netejar el pou, que el havien de treure, el havien de tenir 2 o 3 dies traient el gas, perquè si no, no haguessin pogut baixar. L'aigua sempre es travia del pou de l'Escaire. Fèiem entre 9 i 10.000 ampolles al dia, fèiem. Jo el dissabte repartia aigua per tothom, vingués que vingués. Si no venien gent, rentava ampolles. I he treballat 49 anys a l'empresa, vaig entrar al desembre del 65 i vaig plegar al desembre del 2014. I el meu pare hi treballava llavors. Es veu que treballaven i mira, anaven desfent la roca, anaven desfent la roca, anaven fent la roca, i tot de cop, es veu que tot de cop senti que la roca fa saps? Fa el gas va ser el primer de donar que allà hi havia aigua.